Moltes gràcies. Benvinguts, amics. Això ja està passant, és un quart de nou. Som en directe a TV3. Després del caos de les oposicions del dissabte passat, el govern ha cessat la directora general de Funció Pública. Perquè es veu que va ser un merder tremendo. I bueno, ara ha passat aquesta senyora de la Funció Pública a la defunció pública. Bueno, haurem de fer oposicions també a guionista, veig. El caos es produeix, curiosament, el primer cop que les oposicions s'han externalitzat. L'empresa responsable d'aquest desgavell, on la gent no tenia ni lloc, ni papers, ni fotocòpies, ni lavabos, abans de fer les proves, és una empresa francesa que ha rebut 1,5 milions d'euros. No es descarta que el següent pas sigui externalitzar tota la Generalitat. Passem-nos al sector privat, que ens governi una empresa solvent, com Inditex, per exemple. I a l'Amancio Ortega de president ens direm Inditex Catalunya, com l'Spotify Camp Nou, saps? Les lleis les farem a la Índia, que surten millor de preu, etc. Avui volem parlar justament d'un invent que potser aviat salvarà el cul dels governants ineptes, la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial, la IA, és notícia avui perquè el tècnic de Google, que va establir la base d'aquesta tecnologia, ha plegat. I no només ha plegat, ha dit que no està orgullós de la seva obra, perquè la IA conté molts perills. I ens ho diu ara, el paio. Després de deixar-nos al marrón, després de tota una vida dedicada al projecte, a bones hores s'ha donat del perill. És com si el Marlaska digués ara... Este Villarejo igual no es trigo limpio, eh? Saps? O com si l'alcalde de Txernòbil digués... Saps què et dic? Ens hagués anat millor un parc eòlic. Tard! Reflexions que arriben tard. En una entrevista, aquest senyor, que es diu Geoffrey Hinton, també arriba tard advertint que el principal perill de la intel·ligència artificial és que no es podrà distingir entre què és veritat i què s'ha generat de forma artificial. Aquest és un risc que ja sabem que existeix, ens ho va demostrar fa anys el diari La Razón, amb portades com aquesta. Què dius? Serà veritat o és un muntatge? Impossible de discernir-ho, no? Després en van venir moltes altres. Potser durant els últims dies... us han colat alguna mentida a les xarxes socials, és possible, però no patiu, en aquest cas no és la IA, és la precampanya electoral i molts polítics prometent coses que no podran complir. Encara no hi ha hagut cap cas flagrant de fake news generada per IA. De moment, els usuaris l'utilitzen per divertir-se, generant vídeos de... Per exemple, l'última moda és vídeos d'intel·ligència artificial de famosos menjant espaguetis. Will Smith, per exemple. O també Donald Trump. Menjant-los amb les mans. O sigui, la intel·ligència artificial ha deduït que Donald Trump no fa servir els coberts. Elon Musk també forma part d'aquesta mena de challenge. Aquí el veiem devorant espagueti sense taula, enmig del carrer. I fins i tot Vladimir Putin. Que si realment es menja tot això, després bombardejarà el seu propi vàter. I direu, però només és, bueno, és gent menjant espaguetis, és de per riure, una mica. Sí, sí, però i si algun dia el Madrid publica un vídeo de Laporta i un àrbitre menjant espaguetis? A l'estil de La Dama i el Vagabundo, clar, llavors el fake ja no serà tan inofensiu, pot ser una bomba. Un altre perill que esmenta l'extreballador de Google, aquest que ha plegat, és l'impacte que pot tenir la IA en el mercat laboral. Es calcula que es podrien destruir 300 milions de llocs de feina arreu del món per culpa d'aquesta tecnologia. Un estudi d'acadèmics americans deia que estem davant de, potser, la primera revolució tecnològica de la història, que si afecta llocs de treball, seran llocs de treball molt ben pagats i molt ben formats. Però no patiu per mi. A mi no em fa por la intel·ligència artificial. El meu treball és dels ben pagats, però encara no s'ha inventat la tonteria artificial. Per tant, la TA, el dia que algú la descobreixi realment, llavors sí que ens anirem molts al carrer. Tot i així, les feines més substituïbles són les relacionades amb les finances o amb la banca. Que jo ja planyo els avis que s'hagin d'entendre amb un caixer automàtic. Imagineu-vos quan aquest caixer sigui un robot i
hagin actualitzar la llibreta, per exemple, en qualsevol tràmit, no? Vull dir, pot haver-hi una revolta general dels robots, fàcilment. Un tercer perill de les IA, de la intel·ligència artificial, és que puguin ser més intel·ligents que les persones. Que en alguns casos, bueno, no és difícil. Aneu a l'IKEA amb una Rumba i amb en Joe Biden. Qui creieu que s'orientarà millor? Em sembla que està cantat. Veient la rapidesa amb què aprenen la tecnologia, més de 1.000 científics i líders tecnològics van demanar aturar l'entrenament de les intel·ligències artificials durant 6 mesos. Ho parem i analitzem els riscos a què ens enfrontem. Una altra opció podria ser directament boicotejar la intel·ligència artificial, fer-la malbé, posant-la a mirar Sálvame 24 hores al dia. I que es torni tonta, saps? Però, en fi, no només es tracta de frenar-la, els experts coincideixen en què cal limitar-la. Ràpidament és ja crear una agència reguladora d'urgència, perquè sents que Espanya la volen crear al novembre, Europa el 2024, això és molt tard, eh? O sigui, les coses en aquesta revolució passen en qüestió de setmanes. Setmanes, diu? I hores, i minuts. Us en recordeu dels vídeos dels famosos menjant espaguetis que encara necessitava una mica de retoc perquè semblés més real? Mireu com ha evolucionat aquesta tecnologia en només 5 minuts. Mireu aquest vídeo, generat per intel·ligència artificial, d'en Jair Domínguez menjant espaguetis. Realisme màxim. No, Toni, sóc jo. No m'ha fet cap intel·ligència artificial. Això és el que diria, justament, una intel·ligència artificial entrenada durant anys. El Jair Real, evidentment, està preparant un programa, no està sopant, perquè és un professional. Ah, sí, que sóc una intel·ligència artificial. Bip, bip, sóc un robot. Espaguetis. Sí. M'ho imaginava. Però els governs no només hauran de regular els límits de la intel·ligència artificial, sinó també les conseqüències. Per tant, caldrà trobar polítics molt brillants. Hi ha dues maneres de fer-ho a Catalunya. Convocant oposicions o deixant directament a les màquines. Per tant, que el president triï. Això és el que està passant. Moltes gràcies. Creus que casa teva està plena de trastos? Doncs vine de Pública l'està passant i et donarem un regal inútil perquè ampliïs la col·lecció. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Gràcies. Avui torna a l'entrevista improvisada amb Judit Martín. Un aplaudiment. Benvinguda, Judit. Molt bé. A veure, mira tu quins personatges avui poden visitar el plató del Polònia. Són personatges relacionats amb l'efemèride d'ahir, que era el dia del treball, l'1 de maig. Aquest personatge es diu Rosie, la rebladora. Saps allò de reblar el clau? No sé. Bueno, comencem bé. Bueno, una senyora amb molt de bíceps. Està fàcil. És un símbol de la incorporació de les dones al treball. Molt bé. Tu ets una dona treballadora, per tant, coi, què més vols? Sí. Karl Marx. Marx, de marxisme, saps? Sí, també sóc comunista. Sí, perfecte. També ets ultraliberal? També. Vale, molt bé. Margaret Thatcher. Aquesta és una mica el pol oposat del que seria Karl Marx, la política de dretes per antonomàsia. I Henry Ford és un empresari que va inventar la cadena de muntatge. Els Ford es diuen així per ell. En cotxes. Sí. Estem una mica... Desperta. Estàs preparada? Vinga, va, som-hi. A veure... Qui ens visitarà avui a través de la Judit Martín? Margaret Thatcher! Super, Maggie! Maggie, Margaret Thatcher! Bueno, doncs ja tens 10 minuts per tornar-te de dretes. Vale, vinga, som-hi, vaig cap allà. Se'n va la Judit! Mare meva, la Thatcher. Els més jovenets... Sabeu de qui parlem? No. Vale. Els d'aquí davant sí, no? Sí. La primera ministra de Gran Bretanya als anys 80, ella era els tres més
De dretes eren el papa Joan Pau, en Ronald Reagan i ella. Ho situeu? Ja? Vale? Els íbers, els romans, Franco... Vale? La bretxa generacional és tremenda. D'aquí una estona entrevistarem a Margaret Thatcher, però abans és el moment de conèixer què més està passant amb en Jair Domínguez. A veure, Jair, abans de res... Sí. Com... Bon profit. Tinc pesto al bigoti? No, jo em sap, era la bolognesa. Escolta, com explicaries a una persona de 18 anys si era Margaret Thatcher? Margaret Thatcher i Ronald Reagan en perruca. Bueno, no, és que tampoc tinc clar que sàpiguen qui és Ronald Reagan, però sí, veritat, bueno, ens en sortirem, la dama de ferro. Bueno, sí. De moment, què ens has d'explicar, tu? Doncs que s'ha acabat el pont en què tothom ha estat pendent de la visita dels Obama i els Spielberg a Barcelona. Ai, sí! Ostres, tu, i en Tom Hanks. I en Tom Hanks també hi era? També hi era Tom Hanks. Festival. Hi havia mig Hollywood. En fi, és una visita que es pot resumir a com el viatge de Spielberg que va emocionar Spielberg, perquè has viscut moltes coses emocionants molt, aquests dies. Sí. Pel que sembla, entre els dos matrimonis portaven 25 guardaespatlles, o sigui, més de 6 segurates per persona. Imagina't convidar-los a tots a una paella a les Rambles, que per sort no va. És una cosa que no va passar, però que equivaldria al producte interior brut d'Albània, per exemple, molt car tot. Van aprofitar que tenien entrades pel concert de Springsteen, que, per si no sabeu, va actuar aquest cap de setmana. Dos cops. I van aprofitar el viatge per fer turisme. Per exemple, Obama va voler visitar el Moco Museum. Sí, mira que hi ha... no tinc res en contra del Moco, està molt bé, eh? Res però, sí, però per conèixer l'art d'aquí... No. Has d'anar... Al Manac, al Museu Picasso... Sí, no sé. Tot, al Museu Dalí, fins i tot, si vols. Però és lluny. Per garantir la seva seguretat, van tancar el museu i van fer fora a una classe de quart d'ESO que estava de visita. Van fer fora uns nens. Sí. Imperialisme yanqui. Però els nens contentíssims, suposo, no? Els nens ja estaven farts del Moco. Potser us sembla una mica radical fer fora una classe de quart d'ESO per raons de seguretat, però tinguem en compte que quan nosaltres pensem en estudiants d'institut, pensem en això, la imatge que ens ve al cap la és classe, aquesta. La classe de Merlí. Merlí, sí. Carlos Cuevas, etcètera, etcètera, i els americans pensen en això. Nens tirotejats pel terra, etc, etc. Obama i Spielberg també van anar al monestir de Montserrat per sorpresa i van visitar la Moreneta, o com li diu Obama, "Hey, sister". Diuen que l'Obama va quedar molt decebut com a veure que la Mare de Déu no cantava gospel, no. I la cosa és que durant la visita al prior de Montserrat va arribar a proposar-li a Spielberg que fes una pel·lícula inspirada en el monestir. Fixa't. De fet, no és mala idea, jo n'he fet el cartell. Què us sembla, aquest Morenete? No, per favor. Quina merda de joc de paraules. Que només funciona a Lleida. L'ha fet un Morenete. L'ha fet un guionista d'allà. Sí. I pensa que el primer gag que se'ls ha acudit als guionistes era Morenity Report. Molt malament. Canviant de tema, la setmana passada va sortir una suposada nova filla secreta del rei emèrit anomenada Alejandra de Rojas. Bueno, de Rojas és un cognom, evidentment, fet per dissimular, no? Sí, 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 per intel·ligència artificial. Perquè si volíem posar-li Alejandra, hija secreta del rei, de todos los santos, però era massa evident. Això va ser dijous i avui l'Alejandra, si és que es diu així realment, ha desmentit que sigui filla de Joan Carles 4 dies després. Això demostra que els aristòcrates també fan pont. Per demostrar-ho, ha portat una prova definitiva. Prova d'ADN? Prova d'ADN? No. Més efectiu, ha enviat un comunicat a la premsa. És normal que no se la vulgui jugar. Pensa que l'últim que va dir que era fill de Joan Carles va morir de sobte en un bar. Sí? En un bar de la Bisbal, que no és Las Vegas. No. La gent no mor de sobte a la Bisbal. No. En un bar. No. En un bar de la Bisbal. No mor. I Joan Carles... Perdó, perquè, pobre home, se sap molt greu per ell, però vull dir que... És veritat que a la Bisbal tothom... És veritat, no. Tothom anava encomentant coses. Joan Carles també ha negat que tingui una filla que es digui Alejandra. Ha especificat el nom. Pot ser que tingui altres filles. O sigui, que qualsevol persona que no es digui Alejandra podria ser filla del rei. Vostè, senyora, com es diu, per exemple? Palmira. Palmira. Doncs facis la prova de paternitat, perquè podria ser filla del rei. Sí. Vagi al tanto. Seria Palmira primera d'Espanya. Perquè no hi ha hagut cap reina que es digui Palmira a Espanya. Palmira, no, perquè ens recordaríem de la reina Palmira. Sí, sí, sí.
I si no és filla del rei, és filla de Julio Iglesias. Sí, segur, mirem-ho, segur, segur. Mirem-ho, mirem-ho. Però que l'Alejandra aquesta sigui filla del rei no és important. Aquí l'únic que volem saber és si Felip VI és fill de Joan Carles o no. Perquè aquest és el que pillarà. Sí. Aquest és el que es quedarà un estat sencer. Sí. A veure si se'l quedarà per la cara, sense mereixer-ho. Com no hi ha, els altres reis. No hi ha legítima, aquí. No, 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 no. No, no diu, a la infanta Cristina li donem Menorca, per exemple. No, no, no. No, no pots repartir-ho així. No es reparteix. Que es quedi en Girona. Sí, sí, home. De merda. Sí, no. Sí, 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 sí. No, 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 no. Lleida, no. Bueno, però Girona no, eh? És broma, home. És, sí, és broma. Tot això és broma. Però el rei Felip, jo crec que fa pinta de ser el rei legítim. Borbó. No? Jo no hi era. Tu hi eres, quan es va engendrar? No. Per donar fe? No. Per això farem, en aquest programa en exclusiva, una prova de paternitat a Felip VI. I la farem ara mateix. Perquè porto tot el necessari. A mi, quan veig algú posant-se un guant d'aquests, sí, jo m'inquieto. Sí. No genera... Em neguitejo, tio. No, no sé genera cap tipus... Ni quan... M'agafa com un... Doncs sí. És el que creus, efectivament, perquè ho tenim aquí. Això és el que em sembla que és? Felip VI, un putet. La llavor de la vida. El líquid de l'amor. L'essència del Borbó. Sí, sí. És esperma del rei, Toni. No, però, en primer lloc, què? No es necessita esperma per fer una prova d'ADN. M'entens? I segon... Què? D'on ho has tret, això? Doncs d'on vols que ho hagi tret? De Wallapop. De Wallapop i a tot. I per la prova de paternitat també tinc una mostra del suposat pare de Felip, Joan Carles I. L'altre putet. Altre putet? És aquí. Hosti, nen! Mare meva, amb això et pots fer un estucat venecià al menjador, a la paret del menjador. Molt desagradable. Molt desagradable. Això també és de Wallapop. Que maco, t'ha quedat el gotelé de la cara. Sí. Això també és de Wallapop? No, això li demanes a l'emèrit i t'ho envia gratis. En una tarda. Espérate. El que hem de fer és agafar una mostra... Saps com va això? Vas fer biologia a l'institut. Agafes una mostra de cada pot, les barreges... No, deixa't de barreges, que no funciona així l'ADN. Tu no tens ni idea. No tens ni idea, no saps res. Per tant, deixa-ho estar. Però... I a més, imagina que descobrim que en Felip no és fill de Joan Carles. Saps qui ve després? A la línia de successió. Sí. L'Helena. La infanta Helena, doncs ja està. Clar, i després Froilán. Imagina't. Bueno, és igual, millor ho llancem. Ho llancem. Aquí, què val en el groc? Eh? Li envio a l'Anna Obregón, que ella segur que ho aprofita. Estalviem-nos riscos. Val. Moltes gràcies, Domínguez. A veure, lliçó ràpida d'història. Als anys 80, Gran Bretanya estava en crisi. Sí. I va arribar una líder conservadora, una senyora amb un bolso, que es deia Margaret Thatcher. I va dir, s'han acabat els drets dels treballadors. Sí. I va instal·lar el que ella anomenava el capitalisme popular. Va ser presidenta durant... primera ministra, perdó, durant 10 anys. I va fer la guerra amb Argentina per les Malvines, bueno, en fi... és una de les primeres ministres, diguem-ne, carismàtiques del segle XX britànic. El Jordi Pujol dels anglesos. No sé què dir. En fi, ens fa molta il·lusió rebre avui a Margaret Thatcher. Lady. La dama de ferro, senyors! Mare meva! T'he de dir que és de les... Què? No està com Downing Street? Home, no té massa bona pinta. No té massa bona pinta. Bueno, vostè... Estoy esperant... Vostè tampoc. Més de 5 minuts, eh? Jolín, quina mala baba. Ara entenc per què li deien la dama de ferro. Ja. Sí. Que no, em deien la dama de ferro perquè és pusilànime. Pues no, senyor. No. No, vostè altra cosa, no, però caràcter en tenia molt. La teva. Eh? Sí. Li he de dir que avui que està especialment aconseguida. Vull dir, avui tinc la sensació d'estar davant... Què vols dir? Que tinc la sensació d'estar davant de Margaret Thatcher. Ostres, i no és poca cosa, eh? Sí. Bon cabell.
Té molta laca, aquí, no? Home, això tu saps que era cada matí? Sí, sí. Cada matí, dues hores. Dues hores. Per aixecar això. Sí, sí. Això, laca, vinga, vol-li, la Nelly, a tope. Llavors, el forat, no només el capitalisme, el forat de l'ozó, sí. Vaig crear jo, quan va sortir? Als anys 90, no? Sí, sí. 80, 90. Sí. Pues està, jo, és veritat que va ser l'època, ara el forat d'ozó no sé com està. La capa d'ozó ja no se'n parla, no, ja no està de moda. S'ha tancat, sí, sí. Perquè clar... I, clar, bueno, i el gel dels icebergs també... Però bueno, això és un altre tema. Ah, perquè... Què, pels gintònics? Bueno. Ja, bueno. Ja, ja. Ah, sí? Bueno, clar, bueno. Aquesta senyora despatxava amb la reina cada setmana, no? Clar, i no podies trinco, entrar. Trinco, trinco, pum, sí, clar. Pum, pum. Oh, sí, after, sí, work, sí. After work, after work, a tope. Ostres, after work. After work. After work. Bueno, doncs pues, cada dia aixecant aquest pentinat, després aixecant Gran Bretanya i barallant-se amb els sindicats, que és el que vostè va fer, bàsicament. Bàsicament? Amb els sindicats de miners... I a... Sindicat de miners, a... sindicat de botiguers... Què sindicat passa? Sindicat de transportistes, sí. Sindicat de netejadors, netejadores... Tots els... Sindicat... Tots els sindicats. No hi ha cap sindicat que no... Sí. Me'ls bon dia... vaig ventilar tots. Pot dir els putos sindicats, si vol, Puc dir-ho? Sí. Putos sindicats! Bueno, molt bé. Era implacable, aquesta dona. Va reprimir una vaga que va durar, no sé si un any i pico, no? La vaga dels miners. Poc va durar, sí. Poc. Home, poc va durar. Sí? Se'n va parlar molt, A mi me la repampinfla. Sí, sí. Carai. Però no li feien pena, als obrers? La... Mira, on estava? Putos obrers! Sí. Però si vostè era de classe mitja. Vostè era filla d'un botiguer, no? Sí, a mi, i... Quan jo vaig veure el caler, a mi que se me'n fot, la botiguera... Tots aquesta penya que va de botiguera... Sí, sí, què? Si li haguessin donat la pasta que jo tenia, sí. a veure els principis per on se'ls passaven. Bueno. Por el arco de Trajano, ja t'ho dic jo. L'arco de Trajano, molt, quina cultura que té. Quina és la feina més dura que ha tingut mai vostè, com a primera ministra? Que molts anys, són molts anys, també. Cuinar. Cuinar? Cuinar també cuinava, no? Cuinava? No. Només... Jo, a la pel·li aquella que vam fer, la Meryl Streep, sí, feia de vostè. Feia molt bé. Vostè, la Meryl Streep sortia fregant plats, sí, i cuinant pels seus ministres. I fent cupcakes. No, jo vam fer perquè la gent empatitzés una mica amb el personatge, perquè si ningú s'hagués tragat ni un minut de pel·li. Ja. Si haguessin retratat tal qual jo era, sí, que una cabrona... Sí. Tal, la gent no hagués aguantat ni un minut. Ja. Mira, el més difícil, sí, t'ho diré, saber exactament què és Gran Bretanya, Anglaterra, Escòcia, Irlanda... Hòstia, encara no tinc ni puta idea. No té el mapa clar. No, perquè jo no sé... Jo encara no sé. A mi em fots un mapa... Sí. Jo no sé si Gran Bretanya què inclou. Clar, tot. O és Anglaterra que inclou tot? No, jo li explico. El país es diu... Qui se va independitzar? Això és un altre tema. La Índia, les Bahamas, Zimbabwe... No, però diguem de les Illes, de les Illes. De les Illes? De les Illes britàniques, vol dir. Menorca va ser colònia britànica al segle XVIII, és veritat. Menorca, a aquella època vostè encara no hi era, però... No, suposadament. Mallorca sí que vaig conèixer. Ah, sí? Va estar per Mallorca? Sí, home. Va fer balconing, també? Home, jo vaig inventar jo el balconing. Ja. Bueno, esclar, perquè aquesta tofa li feia com de paracaigudes una mica, no? Sí, senyor. Doncs amb això, problemes gordíssims. Cada dia m'ho havien d'explicar, no? I oblidava. El país es diu Regne Unit. Sap quan diuen Royaume Uni? Royaume Uni. Dipuang. Ok, vale? sí. Es diu el Regne Unit de la Gran Bretanya i Irlanda. La Gran Bretanya és la illa gran, que és Anglaterra, Escòcia i Gales. Vale. I a la illa petita és un país independent que es diu Irlanda, però a la part del nord es diu Irlanda del Nord i forma part de la Gran Bretanya, que forma part del Regne Unit. Però jo d'aquí era jefa. És que me tens el puto problema. Jo m'anava sobre aquí. Perquè jo deia, aquí... No, que vostè Escòcia ni pinxa ni corta. Oh, sí, tant que pinxa ni corta. Els escocesos es van intentar independitzar, però van fer un referèndum, que és una cosa que es fa allà. Sí. I va sortir que no pels pèls.
eh? I llavors ja... I per això vaig dir, vaig dir a altres països, ni se us acudeixi perquè jo, per pèls, o sigui... Sí, sí, ojo que us la jugueix. Sí, sí, sí. Amb sí. això vaig tenir problemes i després tinc un altre problema. Quin? Quin? Ja que sé. Mai sé, lo de la guerra, amb Argentina mai sé si són les Maldives o les Maldives. Les... És un puto problema que sempre he tingut. Sí, sí. Maldives no. o Malvines? Les lletges, les Malvines. És que a mi em sona tot igual. Les Maldives estan a l'oceà Índic. I és molt maco, eh? I és on hi ha les fotos de... Hi ha gent que fa la lluna de mel allà que no entès mai. Clar, sí. Tio, jo em pensava que estava fotent allà... Invaint les guais, sí. i quan em van enviar les fotos... Ja estem guanyant la guerra i tal. Sí. Van enviar les fotos i diuen, què és aquesta merda de guerra? Sí, amb dos pingüinos. Que se la queden els argentins. Era una rocalla amb dos pingüins. Era... Quatre roques sí. de merda allà. Sí. Ell així no va ningú, allò perquè jo vull ir. Era sí. com, Perejil, com el Perejil dels argentins. Com l'illa de Perejil, exactament. Que Déu-n'hi-do, també. Sí, sí, sí. Ja podíem haver lluitat per les altres, no? Pues sí. És que també hi ha que ser un poquit... Bueno, no? A tot això arriba tard, perquè el seu mandat va acabar fa molt de temps. Sí. Potser se'n recorda de Toni Cruanyes, va ser corresponsal a Londres. Sí, sí, sí. sí. Bé, doncs en Toni Cruanyes sí, sí. ara és a punt d'explicar-nos els titulars de les notícies de les 9. Endavant, Toni, quan vulguis. Bona nit. Doncs les incidències i els retards de Rodalies es podrien allargar almenys 3 setmanes. Què dius, Avui ara? Avui hi ha hagut un incendi al sistema de senyalització, a les instal·lacions de DIF a Gavà. Això ha provocat desconcert, ha provocat aglomeracions a la línia R2 Sud i afecta també altres línies regionals. De fet, aquesta tarda s'ha hagut d'activar el pla d'emergència per acumulació de passatgers a les andanes. Avui el govern de la Generalitat ha obert un expedient informatiu a Renfe i contractarà autocars extres per cobrir el servei a partir de demà. A partir de les 9 farem diversos directes, explicarem quina és la situació exacta en aquests moments. I l'altra notícia política del dia és l'escàndol de les oposicions. El govern ha decidit cessar la directora general de la funció pública. Al Parlament, però, avui hi ha hagut una pluja de crítiques pel que va ser l'externalització de les proves. Estem parlant de més de 13.000 aspirants i, de fet, hi ha hagut també la petició de responsabilitats a la consellera de la presidència, Laura Vilagrà. Ja. Doncs això hauria pogut fer la intel·ligència artificial, aquesta connexió amb Antoni Cruanyes. Sí. Perquè això que ha dit de Rodalies, això t'ho fa un ChatGPT d'aquests? Això, et diré una cosa. Perquè no serà que no és previsible, Toni, el que ha passat de Rodalies. Però això... tu vols dir explicar-ho, perquè arreglar això de Rodalies no sé si un ChatGPT qui ho arreglarà. Això només t'ho arregla Margaret Thatcher. Sí. Les rodalies de Londres, del Gran Londres, què? Com funcionaven, Toni? Tu que hi has estat. La veritat és que funcionaven molt bé. Ah, veus? Que has de dir, ara s'ha de dir que jo no era l'època de la Thatcher, era l'època del Blair. Que ah, d'en Tony Blair. Home. Tony Blair, sí, sí. Que ara, que si Blair, que si bé. Sí. Que jo, tu saps que porto aquí, per una cosa de Iron Maiden, perquè aquí porto Iron per repartir. Sí. M'explico? La dama de ferro. Sí. La dama de ferro, sí. Clar, tu ja no la vas enxampar, la dama de ferro. Ja... Home, viva, sí. El seu funeral. Funeral, algun... jo vaig... No vas cobrir el seu funeral? No, crec que no el funeral, no. Però sí que vaig anar una vegada a un discurs que va fer el Partit Conservador, que va ser boníssim. Sí. Sí. Va ser boníssim. Hi havia, o sigui, quan t'acostaves a Bristol, crec que era el lloc on es va fer el Congrés, hi havia, en aquell moment hi havia la pel·lícula La mòmia, que es reposava, deia The Mummy Returns, i ella va fer la broma de quan tornava allà, de dir m'han anunciat, perquè diuen la mòmia torna. Veus quin sentit de l'humor? La dona tenia molt sentit de l'humor. Molt bé. Molt bé. A sobre tenia sentit de l'humor, Magui. Si és que jo, la millor qui és? No, ni digues, no, la millor del món. La Thatcher. La Thatcher. Toni, aquesta resposta et perseguirà tota la vida. Gràcies, Toni. Ens veiem a les 9 en punt, que ve molt carregat de notícies al Telenotícies de les 9. Gràcies també a Margaret Thatcher. Tornem de seguida amb en Peyu. Fins ara mateix. Gràcies. Deixa d'encoratjar les masses.
Gràcies, està en Peyu... No, jo no he fet res, ja ha sortit d'ells, Toni. Però, és jo que... estava... Es pot recuperar el vídeo on se'n veu aquí vist, mòbil? Amb el puny alçat, no, una no. samarreta vermella. Sí, campions... Vermella, perquè és de la gleba. Oita, campions, som de tercera catalana. Això és un club de futbol? Sí, del meu poble, del club futbol La Gleva, de La Gleva. Jo vaig jugar a La Gleva. La Gleva és un poble? És el santuari de La Gleva, forma part de Masies de Voltregà. Però... Molt bé, molt bé. I ha guanyat què? El meu pare és el president, el Preci, és el meu pare. Com... Ah, carai. I... És ja com, la Kings, com això de la Kings League, que ara ho fan, això. Sí. Els famosos foten pasta en els... La Kinkies League. Kinkies League, sí, no. Perquè a tercera catalana... Sí. Estaven a quarta catalana i ara estan a tercera catalana. Està molt bé. Quarta catalana, podrien baixar a cinquena catalana? No, era l'última ja. Ah, sí? Lo següent ja és jugar al carrer? Ja és... Sí. O la PlayStation. Ja. Però clar, o sigui, campions som de tercera catalana o campions som de tercera catalana? No, ara m'han pujat a tercera catalana. Va. Campions, coma. Som de tercera catalana. Però prou, mai s'ha parlat tant de La Gleva a TV3. No, home, ja. Ja està, ja. Fica'ns alguna cosa, va. Sí, anem a les notícies. Notícia important, la Catalunya Central, notícia calenta, sobretot a la capital del Bages. Atenció, Manresa és la ciutat amb més infidelitats d'Espanya. Ho sabia. De tot Espanya. De tot Espanya, Toni. Per sobre, què sé jo, d'Albacete. Sí. O de Vigo. De Vigo, que ja són puestos que dius... Fa pinta que jo, si fos d'Albacete, ja li hagués fotut el sal a la meva xicota. Sí. Home, sí? Però què vols dir? Clar, però per què? No ho sé, perquè em dóna la sensació que dius... Què hem de fer aquí, Albacete? Ah, bueno, sí, home, mira, el mateix que Manresa, Sí, més o menys. Més o menys. Jo no tinc cap amic de Manresa, per tant, no, puc dir el que vulgui, perquè ningú em trucarà. Ara estava pensant, jo tampoc tinc cap amic de Manresa. Algú coneix algú de Manresa? No. Et diré més. Ningú? Jo veus? Em sembla que tinc més amics d'Albacete. Que no, home, no ho conec. Sí, home, sí, molt maco, Manresa. Sí, segur que hi ha moltes coses per fer, igual que Albacete i a Muntanyola, també. També. Bueno, hi ha un bar, sí. Parlem de Manresa, que per segon any consecutiu, torna a liderar el rànquing de les ciutats amb més infidelitat, amb més infidels. És un rànquing que elabora una plataforma de cites extramatrimonials que es diu Ashley Madison. Home, no sé si la coneixeu. Mai. No? De primera notícia. No ho sé. Jo no sabia ni que existia un lloc on buscar gent per ser infidel, més enllà de la feina o l'AFA, no? Que... Com l'AFA? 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 Un dels pares i mares de l'escola? Sí, senyor, Toni. Ah, doncs jo he badat molt, Ui! No, perquè no existia l'AFA. Abans era l'AFA. Quan tu eres AFA. Es deia AMPA, a la meva època. APA, després d'APA, AMPA, ara es diu AFA. Gent que s'apunta en aquests puestos, sospiteu. Què us penseu, que ho fan pels seus fills? Mm. Cuidado, que hi ha algun pare que a les 5 de la tarda van a recollir alguna cosa més que el seu fill. Ai, per favor. Sí, per favor. Però sí que és veritat, Home. Anem a preparar la castanyada. Sí. Però si estem a setembre. Hem de fer una reunió. La A és d'associació, la F en principi és de famílies, No és d'una altra cosa, la F. Vull dir que al tanto. No vull entrar en més polèmiques, però gent que organitza moltes activitats amb altres pares i mares de l'escola... Sí. Sospiteu. Sí. I si sou de Manresa, ja... Hem de parlar del Carnestoltes. Hem quedat aquest divendres a l'Imperator. Sí! Per parlar-ne. Del Carnestoltes, sí. També hi va gent disfressada, sí, sí. Per ambientar-nos. Bueno, atenció al rànquing, però, perquè Manresa no està sola al capdavant. Us dic el top 5, si voleu, del rànquing. Hi ha molts d'infidels a Espanya. No em demaneu en què es basen per elaborar el rànquing, perquè tampoc ho sé, però en primera posició, Manresa. Sí. Segona, Lleó. Sí. Tercera, Barcelona. En quarta posició, Granada, i en cinquena, Sabadell. O sigui, Manresa, Barcelona i Sabadell, tres ciutats catalanes entre les cinc primeres, Però què us passa? Noi? Bueno, què us passa aquí, tanta infidelitat i tanta... Que Catalunya és país d'acollida. Sí, senyor. Diuen. Que casa nostra és casa vostra, en el sentit més literal. Després la fama d'extrovertits i de mans de la festa se l'emporten a altres llocs, però Déu-n'hi-do aquí, Sí. I crec que falta alguna ciutat, perquè jo diria que Vic... Home, creus que... Sí? A Vic deu estar per sobre de tot, per sobre de Manresa, diria. Passa que la gent és més discreta amb la infidelitat. S'ha de dissimular-ho més bé. Però Vic per què? Perquè és gratuït, és això? Ui, Toni, hi ha moltes esglésies a Vic, Home. Esglésies, calés, ple de faldillers. El refrany és així? No sé, me l'acabo d'inventar, però vaja. Canviem de tema, que si no, no em deixaran entrar a Vic. Deixem les infidelitats, parlem d'esquiar. Bueno.
Sí. A veure si m'ajudeu amb una dada, perquè jo no domino, ja avanço que no domino massa el tema de l'esquí, però hi ha una dada que no em quadra. Diu, titular, Baqueira Beret finalitza la temporada amb gairebé 1 milió de dies d'esquí. Ostres! Ara estàs fent un rànquing des del Pleistocè. Clar! Sí, perquè 1 milió de dies... Hòstia! Jo no sé quants són, però un any són només 300 i pico, no? Allò, 365. 365 és un any. La temporada d'esquí que pot anar de novembre fins a març-abril, a molt estirar. I aquest any menys. Home, que hi hagi hagut 1 milió de dies d'esquí aquesta temporada, no s'he pensat. Igual compten des que van inaugurar l'estació d'esquí, però és que ni així. Igual el titular està equivocat. Anem a veure la informació. L'estació de la Vall d'Aran, aquesta temporada, ha acabat sent la segona millor de la història, registrant 990.032 dies d'esquí amb 136 jornades a ple funcionament, la qual cosa va començar el passat 26 de novembre del 2022. Ostres! De novembre a abril hi han 5 mesos. A 30 dies, 3 per 5, 15. A mi aquest hivern se m'ha fet llarg. Sí, però no. Sí, és veritat. És veritat, però no tant. Ostres! Home, deuen ser 990.000 persones que han anat a esquiar, poder. Bueno, doncs que ho diguin, no? Llavors que diguin 990.000 persones, no 990.000 dies d'esquí. Clar. Perquè cada persona que hi va a passar el dia, llavors és un dia d'esquí. Sí, clar, doncs... Has de dividir per la gent que hi ha anat. Sí, no. Però també 990.000 és molta gent. Sí. Llavors és com si... Hi ha repetidors, aquí. Si al Camp Nou, que hi caben, què, 90.000 persones? Sí. Després d'un Barça-Madrid que ha estat ple, pots fer el titular de... Aquest any hem tingut 90.000 dies de futbol a l'estadi. Clar, no, sí, no. Per favor, en fi. Acabem només amb un apunt molt ràpid. Sant Feliu de Buixalleu, anem al titular de la notícia directament... El poble, el Quim Masferrer, no? Sí, senyor, sí, senyor. També ells com els altres, però un autocar amb passatgers arrenca un pal de telefonia i trenca un vidre a Sant Feliu de Buixalleu. Un vidre de l'autocar, entenc. Sí, senyor. L'autocar va passar per la carretera, els fils del telèfon estaven despenjadets, s'ho van portar i va picar el pal contra el vidre. Però cap ferit, espero. Cap ferit. De tots els que anaven a l'autocar, que eren molts, eh? Anava a dir quants eren. Doncs mira, a l'hora punta de Sant Feliu de Buixalleu és un pèl diferent a la de Barcelona, un autocar amb 10 persones al seu interior. Ah, bueno. I baixetes, suposo. Sí, al final un era el conductor, vull dir que eren 9, podien anar amb dos o 3 corses. Gràcies, Peyu. Ho hem de deixar aquí, tornem demà a l'hora de ser.